La Societat de Colombicultura La Constància va acomiadar la temporada amb un dinar que va servir per a lliurar els premis als millors coloms a les diferents categories locals. Dia de lliurament de premis que va citar a quasi tots els membres de la societat a un dinar de germanor. Pel que respecta al concurs local de premis de la regularitat, el tercer va ser per a Moncolí, de José Vicente Zarzo. Segon classificat per al colom Silencio, de Pablo. I primer classificat va quedar el colom Mustang, de la Penya Mascarí. En el concurs local de premis del dia, el tercer va ser per a Moncolí, de José Vicente Zarzo. Segon classificat, Mustang, de la Penya Mascarí. I el primer va ser Toques Verdes, de Juan Bautista Castillo. Pel que respecta al concurs de joves, el tercer premi va recaure en Lobo Amarillo, de Joaquín Pelechá. El segon premi va ser per a Granoteta, de Francesc Cortina. I el millor colom del concurs de joves va ser Perla, de Pasqual Maurín. Un dia que també va servir per a fer dos homenatges pòstums a dos socis històrics de la Constància, que han faltat a l'últim any, Manuel García Badía i Gerardo Descorroc. Un acte per a tancar una temporada amb la vista i el treball posats en la pròxima. L'any 2019 va ser molt important per a la Societat de Colombicultura de Constància, ja que celebren el 75 aniversari de la fundació del club. I amb aquesta commemoració, el Campionat Regional Provincial de la Federació Valenciana se celebrarà en la Pobla, al mes de març, i al mes de juny es disputarà la final del Camp de Túria.